Fluency Singapore. Som-hi, som-hi. Ja ho tenim, això. Molt bé. Bueno, doncs, hola Manel, benvinguts a tots. Avui fem, com ja vam fer al final de la primera temporada, l'episodi d'una mica reflexions de final d'aquesta segona temporada del podcast de Florència Singapur. Ostres, crec que seria aquest l'episodi 14, si no m'equivoco. Eh, 13, 14... Jo No. diria que 14. 14. Bueno, o sigui que res, avui estem en Manel i jo i farem una miqueta de tancar temporada i veure què ens ha semblat aquesta segona temporada, els convidats, els temes que s'han tractat, quines són les coses que potser ens han quedat més, no? Sí, senyor. Abans de començar, potser dir... És una temporada una mica més curteta, no? Bueno, això de temporada nosaltres ho diem com a referència, eh? Sí, Temporades és sí, és... tipus sèries i això, no? Diria. Exacte, exacte. Per un podcast no sé si seria la paraula adequada, però bueno, No, ho diguéssim intentem. que és simplement per donar-nos una mica d'esquema, perquè no hi ha un Sí. fil conductor que diferenciï una temporada d'una altra, almenys de moment. Sí, sí, sí. I, bueno, més endavant potser agafem i i deixem estar el rotllo temporada ja, quan agafem el rotllo i anem més ràpid. Potser ja ens hi posem i no fem més això de temporada, no? Però aquests que hem fet ara potser serien menys, no? En els que vam fer al principi, diria que en vam fer, que n'hi havia 8, no? I aquest cop n'hem fet 6, potser? Sí, però tingues en compte que la primera temporada estàvem tu i jo també. Hi havia els nostres episodis al Clar, principi. sí, sí, és veritat, és veritat. Hi havia els nostres episodis al principi. Però bueno, més llarga, menys episodis, però bueno, ens ha ocupat més temps, no, David? Perquè entre tot el de jo tenir que moure amb el Nadal, no? Recordo quan vam començar aquesta segona temporada, però Déu-n'hi-do, Jo, Déu-n'hi-do. sí, jo crec que la vam començar a gravar a desembre, si no m'equivoco, però Sí? se'ns ha allargat fins a... que estem ara, març. Sí, sí, Mm. sí. Jo crec que Hem inclús tingut, abans, Perquè sí, o finals de Déu-n'hi-do. novembre, però Sí, vaja, sí. com deies tu, hem tingut aquesta interrupció nadalenca Sí, bueno, tu també has tingut bastanta feina amb el sí, trasllat. sí, sí. Recordem, per qui no ens hagi escoltat, que el podcast continua dient-se de Florència a Singapur, tot i que Singapur ja no estàs tan a prop, vaja. Singapur, bye bye. Sí. No, no, això és un... estic en el mateix país, però és un món completament a part. Ara sí, de fet, podem parlar-ne una mica, si vols, Sí, per sí, com tu posar una mica vulguis. de xitxa i tal, després, però sí, sí, Déu-n'hi-do. Però bueno, és el que hi ha i mira, i comencem ja una mica reflexions. Jo crec que la reflexió més gran que m'agradaria fer és potser a veure si trobem... Jo crec que en gran part, per suposat, ha sigut culpa meva, no? Que ens ha costat tant fer els vídeos per aquesta segona temporada, per la falta de temps i tal. A veure si trobem alguna manera d'encaminar-nos una mica i poder-ne fer més, perquè, clar, ja ho hem comentat, no? En el món del YouTube i d'avui en dia i tot això, el que importa és el contingut, no? I, i clar, s'han de fer vídeos per tenir més gent i per tenir més visites i views. Hem de tenir més vídeos hòstia, és que costa això de trobar el dia
I al moment, mira, avui mateix, aquest matí, no sé si has vist, t'he enviat un missatge pel WhatsApp i després l'he borrat. Suposo que t'has llevat i ja estava borrat, no? Que no podia, tenia que fer unes coses i et deia, mira, David, em sembla que no podré perquè he de marxar. I després ho he solucionat i dic, a veure, no ho he llegit, vale, doncs ho borro i com si no hagués passat res. Veus? Però Mira, bueno, no, clar, jo ni m'havia enterat. No, però aquesta cosa, clar, com tu dius, sempre m'has dit, tens tota la raó, és també una qüestió d'anar picant pedra, sí, anar insistint i continuar. Evidentment, també s'ha de dir que nosaltres ho fem amb gust, o sigui, és una cosa que ens agrada, no és un sacrifici que no ens dona aquesta satisfacció, no? Per tant, es fa sí. amb molta il·lusió. Després, com molt bé comentaves, hi ha totes les qüestions de logístiques, familiars, laborals, de part nostra i de part dels convidats, perquè, mira, aprofito per agrair a tothom que fins ara ha vingut aquí, perquè a vegades no és fàcil. Sí. A vegades no és fàcil combinar totes les obligacions que cadascú té, combinar el tema horaris, perquè hem hagut de fer algun malabarisme. Però vaja, Sí. sí, intentarem donar una miqueta més de continuïtat, si és possible, també per agafar un ritme, no? Perquè a vegades és veritat que si passa molt de temps entre una gravació i una altra, potser hi ha, o almenys a nosaltres, internament, ens pot donar una sensació una mica de desconnexió. Sí, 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 passa i sobretot desconnexió i de vegades que no te'n recordes. Jo no me'n recordo parlem de... Perquè els pengem al principi els vam començar a penjar cada setmana, Sí? que ja sent tan llargs, potser una mica massa, no? Perquè fem vídeos molt llargs, que vull anar al tema aquest després, però potser una mica massa, després 2 setmanes continua sent ràpid, comparant amb els períodes de vegades que fem nosaltres entre vídeo i vídeo, que suposo que la gent es dona compte perquè de vegades faig un vídeo que vaig pelat i en el següent ja tinc cabell, no? O la barba ja m'ha crescut un quilòmetre. Llavors, clar, és allò que, sobretot amb les cançons, no?, que ens recomanem al final del vídeo, que si hi ha algú que no mai arriba al final del vídeo, ens recomanem cançons, o sigui, mireu-vos tot el vídeo perquè al final del vídeo és interessant. I de Perdona, vegades allò ja que que dius dius, això, ostres, a mi m'agradaria que algú, almenys, eh, entrés també en aquest aspecte i ens donés o la seva opinió de les cançons que ens sí, recomanem o ens proposés cançons diferents. Això sí, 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 estaria molt sí. bé. En els comentaris podria ser un bon intercanvi. Sí, no sigueu tímids i doneu opinions i per exemple, això que jo comentava de que són llargs, no, els vídeos i hi ha hagut gent que ens ha comentat de que potser l'única pega que troben dels nostres vídeos és que són molt llargs. Jo ho entenc, perquè és un totxaco, però bueno, és un podcast i a veure, sí, hi ha podcasts que són curtets, però hi ha podcasts que són de 2 hores i pico o més. O més. I, Jo en segueixo alguns que potser, que són fins i tot de 4 hores, a vegades. exactament, que potser som nosaltres que ens repetim més que l'all i som avorridots. Pot ser, però vaja, és el que surt, no pretenem fer-los més llargs ni res. La veritat és que no sé si tots, però quasi tots, sempre tinc que agafar i tallar, perquè si no, Sí, sí. si no continuaríem parlant, no? És veritat. I se'ns en va a 1 hora, quasi a 2 hores, hora i mitja, hora i 40, més o menys, no? Alguns sí que són més curtets, no? I és això, per fer-ho natural i tal, doncs és com és. Llavors, el David i jo ho hem vist, hem escoltat de gent i amics i tal que ens ho han comentat i ens agradaria trobar maneres
no de canviar-ho, jo crec que no ho hauríem de canviar, és el que és, i si surt una hora i mitja... A veure, jo a vegades tallo algunes... No tallo contingut, però tallo moments que potser no diem res, no? I si surt una hora i mitja, una hora i alguna cosa, doncs és el que hi ha, no? I te'n recordes que comentàvem el dels shorts i que no sé si... O agafar i allò que en els vídeos surten els tòpics, no? A veure si la gent s'anima i ens dona altres opcions o ens explica si ells tenen podcasts que segueixen, que tenen idees bones i tal, doncs no sigueu tímids i doneu-nos idees, a veure, de com millorar l'experiència, no? Com fer l'experiència potser una mica més amena o Sí, o potser una miqueta més dinàmica. dinàmica o maneres de fer que potser el vídeo, com fer que el vídeo, per exemple, ells puguin veure el contingut, no? I el que comentàvem, no? De posar, no sé com dir-ho, com un índex, no? Per veure quin és el contingut i que llavors ells potser puguin anar directament a un tema que els agradi o, no sé, doneu-nos idees, doneu-nos idees. Sí, No sí, sigueu sí. tímids. Són totes ben acceptades. Mhm. Molt bé. Bueno, doncs què? Parlem una mica d'aquests vídeos que hem fet, d'aquestes Va, entrevistes que hem fet. Què t'ha sí. semblat tu aquesta segona temporada? Doncs mira, molt bé, molt bé. Jo he estat pensant, evidentment no m'he tornat a mirar tots els vídeos, per tant, segur que hi ha moltes cosetes que potser se m'escapen, petits temes o anècdotes. Però pensant una miqueta en general, una primera idea que m'ha vingut és que eh, diguéssim, en aquesta segona temporada hem tingut més convidats que no coneixíem. O sigui, gent, perquè molts dels convidats són o coneguts o amics, per tant, potser una mica ja t'esperes, no? De què parlar o t'esperes ja, saps com és la persona. En canvi, aquesta vegada, que aquí és una mica la tendència natural que espero anirà tinguent al podcast, no? Ens hem trobat amb més persones que no coneixíem prèviament Sí. i, bueno, està molt bé perquè és una manera de fer una miqueta diferent al que potser estàvem acostumats al principi i que, vaja, està bé, està bé. M'ha agradat també trobar-me, no sé què en penses tu, amb aquesta manera d'afrontar els convidats, no? Perquè, Sí, jo anava també comentant-te. perquè et sorprèn, no? Et sorprèn molt més. Diguéssim, hi ha moltes més situacions inesperades. Sí, jo anava a comentar-te exactament el mateix. La meva impressió d'aquesta segona temporada és que, clar, la primera temporada mm, podria dir que quasi tothom el coneixia prèviament i, i alguns són amics. I aquesta segona temporada, doncs, ningú. Tots era gent que no coneixia i sí que tenia jo com una mica no la por, però aquest, bueno, com el malestar, no? O un nerviosisme de dir, hòstia, ho farem bé o sortirà tan bé perquè la fluïdesa no és la mateixa, no? Quan no coneixes les persones i tal, ens Sí, quedarem tallats, sabrem... I no, ha funcionat bé i overall la impressió que m'ha donat és que sí, perquè és el que dius tu, la intenció és, per suposat, era de que vingui gent i si això ha d'anar per llarg, doncs la gent no la coneixerem, no? Perquè no tenim tants amics, no som tan coneguts. Llavors, clar, jo tenia com la idea aquesta de ho sabrem fer amb gent que no coneixem, com anirà i tal, però crec que sí, crec que ha anat bé i no, no sé, potser la gent que ens veu des de fora veu alguna diferència, però jo crec que més o menys, a part de que potser eh,
hem fet potser una mica més conya, no?, amb algú que és més amic i tal, perquè tenim més confiança, però jo he vist que ens desenvolupem Sí, sí. Mira, igual que crec que, els com, primers. com comentaves tu ara, sí, no? És una situació que ha sigut un repte, potser per Sí, nosaltres, un petit sí. repte, eh, i que ens ajuda, evidentment, a millorar i a créixer en aquest projecte. Jo, jo crec, no sé, igual m'equivoco, però segurament vist des de fora potser no hi ha hagut tanta diferència per els espectadors, per qui ens vegi. Simplement, sí, a vegades hem comentat nosaltres mateixos o el convidat de que ja ens coneixíem, de que havíem fet algunes coses junts en el passat i clar, aquí ja dones pistes, no, d'això, però si no fos per aquests moments, a mi em dóna la sensació de que una mica tot ha anat en la mateixa línia amb els diferents convidats. O sigui que no es veia aquest canvi entre gent que coneixíem i no coneixíem. Satisfet, satisfet. Uh, L'única cosa que no podríem dir que no estic satisfet és el que ja hem comentat, no?, de que és difícil fer que la cosa vagi més ràpid, no?, perquè, a veure, no hi ha temps, no?, i tampoc és el que dius tu, no?, no ens dediquem a això. Si ens dediquéssim a això, doncs faríem un cada dia, no?, si tinguéssim, bueno, si tinguéssim la gent, no?, per fer-lo, però bueno, ja se m'entén, no? Però per la resta, molt bé, molt bé. I particularment, què t'han semblat els Doncs mira, convidats? molt bé, perquè de nou hem tingut perfils i temes molt heterogenis. O Uh-huh. sigui, bueno, me'n recordo, vam començar la segona temporada amb un superepisodi sobre, espera't, a veure si ho dic bé, República Popular Democràtica de Corea, oi? Em sembla Corea que del Nord. amb en Marc, que és un convidat amb el que estic segur que li podrem treure molt de suc en el futur, si vol tornar. Doncs parlant, exacte, d'un país superhermètic que crec que desperta la curiositat de molta gent. Ens va explicar coses molt interessants de la seva experiència personal visitant aquest país i també de tot el seu coneixement d'Àsia. Després hem parlat, qui més va venir? La Marjolaine, amb la que Eh? ens va explicar la seva experiència personal i també crec que al·lucinant de passar d'un lloc com Tahití, o sigui, créixer en, a l'altra punta del món, un lloc, podem dir, perdut, i després el contrast amb el xoc de venir a Europa, on et canvien tots els esquemes, la manera de ser de la gent, la societat. També, mira, per cert, introdueixo aquesta qüestió, perquè no vull fer ara tota la llista, tots els que hem anat parlant, però m'ha semblat molt interessant comentar els aspectes professionals de molts dels convidats. Hem Sí, vist, per exemple, la mateixa Marjolaine, que treballa de safata i, per tant, viatja constantment amb una companyia aèria molt important. Té un estil de vida que és, bueno, super diferent al que almenys jo estic acostumat, no? sí, sí, sí. Tots diferents, podríem dir. Inclús si posem a la gent que vam fer prèviament a la temporada 1, no hi ha ningú, no n'hi ha cap que tingui el mateix background, no?, que diguéssim. Si, em sembla que ho has comentat abans, gent molt variada, llocs molt variats. De moment no hem tingut ningú que repeteixi lloc. O sigui, hi ha Tahití, Corea del Nord, vam tenir aquests últims, els dos Sergis, que
bueno, un dels Sergis ha estat a 50.000 llocs, no? Però vam parlar sobretot de Mèxic. Uh, què més hi havia? Romania, no? Hem fet No, Romania, hem parlat de Hongria. una Hongria mica amb de el Xavi. Hongria. Ah, sí, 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 Hongria, perdó. Uh, Brasil, amb Brasil, o sigui, hem anat fent molt divers i, sí, bueno, i ho hem anat repetint i ho torno a repetir, ens quedem amb les ganes de més, perquè sí, sí. una hora i alguna no dona i entre que parlem de coses professionals i coses del lloc on viuen i tal, doncs es fa curt. Sí, sí, molt bé. No, no, per exemple, això que et deia del tema professional, a mi m'ha semblat de veritat molt interessant el que et deia de la Marjolaine, no? Després també, per exemple, el Marc, que es dedica a ensenyar japonès, o sigui, bueno, per mi aquests perfils, un perfil allí és fantàstic, no? Una cosa super Bueno, exòtica. ensenyar, ensenyar japonès i tradueix I, mangas i al traduir japonès. mangas, exacte, és Sí, que el paio no és un pringat, que no, no, no. el, el col·legui és, bueno, és el traductor oficial, no?, a la llengua catalana de quasi tots els mangas, no?, que va començar amb el, com es diu, amb el Shin-chan, no?, i Crec que amb el Sinxar. fa col·laboracions de quasi tot, bàsicament. Bueno, ells, altra gent, no?, i delegar, i pim-pam, no crec que ell estigui fent-ho ell sol, no?, perquè el No, manga no, n'hi ha segurament, no? Però que segurament vaja, serà que no... un equip molt gran. De fet, amb ell hem de fer l'episodi sobre el Japó, està clar, Sí, sí, està claríssim. per Seria una... aprofundir tot el seu coneixement, que deu ser brutal, sobre el Japó, Sí, la cultura, tots els aspectes. sí, sí. Després, per exemple, el Xava, que també em va semblar apassionant tot el seu món professional. Ell si ho vaig entendre bé, havia, no sé si ell amb un soci havien engegat aquesta startup de Sí. productes high-tech a nivell visual, audiovisual, on també a mi bueno, m'interessaria aprofundir més què és exactament el que fan. No? Ens va fer donar un parell d'exemples molt ràpids, però vaja. Mira, i ho lligo, per exemple, el tema de la feina del Xava, o també de la sortida professional que s'ha creat, que ha hagut de crear-se el Sergi al Brasil, amb el fet de que, perquè és un tema que a mi m'apassiona molt, no? I inclús personalment m'agradaria poder desenvolupar més, que és eh, com ho diria, buscar-se la vida, crear-se un ambient, un entorn laboral que moltes vegades et permet, com el Xava, per exemple, de poder treballar des de remot, des de qualsevol lloc, i crear-se la seva empresa, el seu projecte, bueno, que una mica és el que tu i jo també, potser de moment a escala petita estem intentant fer, no? I això em sembla una cosa fantàstica, de poder veure experiències d'altres persones en àmbits superdiferents i com s'han buscat la vida, com creixen. No ho sé, per mi és fascinant. Bueno, moltes vegades hi ha dos tipus de gent. Quan viatges a l'estranger podríem separar la gent en dos grups, no? Que és la gent que se'n va a viure a l'estranger perquè la feina que té és el que els fa anar fora i llavors si vas de fora per un altre motiu doncs t'has de buscar la vida i de vegades doncs, la feina que ja feies a casa doncs, no la pots fer en el lloc nou que estàs, no? I el rotllo internet
i tot el que s'ha muntat, no? Amb l'internet, que són els influencers, els youtubers i totes aquestes mandangues, pues, obren moltes portes, no? No estic dient que la gent que hem parlat siguin influencers, al contrari, el Xava d'influencer no té res, és un altre completament món, que jo encara no he entès ben bé què és el que feia, perquè és complicat, no? Però sí, t'has de buscar la vida, no? I el Sergi també ens comentava, no? En l'últim episodi, tot això que feia ell nou, no? Del català i tot això, i et reinventes, per dir-ho d'alguna manera, i és molt, i jo ho veig molt, molt proper, no? Perquè jo també em vaig reinventar, no? Dintre del que cap. Jo venia del món del disseny web i tot això, i em vaig reinventar, no per necessitat, perquè el tema del busseig va ser més reinventar-me perquè vaig trobar una passió, no? I vaig dir, hòstia, doncs aprofito, no? O sigui, però sí, sí. Bueno, i tu ja ho saps, no ho hem comentat mai aquí i no ho comentarem mai més, perquè és un tema que no vull tocar ni d'allò, però tu saps, no?, que durant la pandèmia i després de la pandèmia doncs, em vaig dedicar molt a escriure, no? A escriure, diríem, ficció. No sé si en català seria correcte, no? Però escriure tipus novel·les, històries i això, per mi, no professionalment, perquè no crec que es poguessin vendre, però crec que és molt important. És molt important reinventar-se perquè de vegades busquem un caminet, no? A la vida i al cap d'un temps potser ens agradava, potser ja des del principi no ens agradava gaire, però era el que, jo què sé, la feina de la família, del pare, que t'enxufen a l'empresa, o de vegades és el que vens del col·le i penses, hòstia, doncs mira, va, vaig a fer això, no? Bueno, te'n recordes, no? Vam estar a la universitat, tu i jo, i tu feies geografia, jo vaig fer història, i sí, però no. I al final, mira, de geografia vas reinventar també, perquè Sí, tu sí. de geografia vas passar a dir, mira, no és el meu, o no m'agrada, o no vull fer-ho més, o era el meu i ja no ho és, o no sé què és el que et va passar pel cap, però vas decidir fer-lo de geografia, vas passar directament al PANE, no? A El obrir que és el restaurant. el restaurant, no? Sí, sí. Sí, va És ser més completament aviat diferent. Bueno, perquè això després ho he anat veient a la vida, no? Que potser soc una persona que al cap d'un temps em cansen les feines bueno, necessito potser estímuls, canviar. Però sí, sí, de fet, aquesta cosa que dius és... Moltes persones ens trobem amb haver de reinventar-nos, haver de canviar sector professional o... Bueno, de fet, mentre parlaves, una mica el concepte que m'ha vingut al cap, la paraula, és potser inspiració, no? Que m'ha donat inspiració veure alguns dels nostres convidats professionalment com s'han mogut i com s'estan movent al llarg de la seva vida, també de les seves experiències o dels llocs on estan visquent. Sí, sí, més que res perquè m'ha vingut aquesta idea filosòfica una mica perquè comentaves la Marjolaine, no? Que ella era arqueòloga i va passar d'arqueòloga a, a safata de vol. És també Mm. completament diferent, no? És un canvi brutal. O el Sergi de xef a professor de català. I sí, són reinvenció, no? De vegades, quina paraula has fet servir? Estic intentant, ara has dit que era, Inspiració. no s'imagina, inspiració, això mateix. Sí, et ve la inspiració perquè estàs ja cansat. Potser jo sóc una mica com tu també, no? Al final et canses, no?, de fer la mateixa cosa i això, i de vegades
i no fa falta anar a l'altra punta del món, Pots estar a Mataró o a Vilassar o Cabrera o on sigui i portes 10 anys fent la mateixa cosa i dius, hòstia, m'agradaria canviar. I de vegades no pots, Sí, sí. perquè estàs lligat, estàs amb la sola al coll i llavors és quan et trobes. Jo crec que en part, i ho dic perquè de vegades penso, no? Dius, com ho diuen? La crisi dels 40, la crisi del middle age, a vegades et ve per això, perquè portes ja 10 o 15 anys treballant de lo mateix i fas, hòstia, i no sé, de vegades buscar-te un hobby o algo així d'internet, no? Què dius tu? Mira, la idea de fer un podcast, pues, a vegades coses així Sí, sí. van bé per... De fet, bueno, ara no me'n vull anar molt per les rames, però jo, pensant en aquest aspecte, sempre he sentit una mica d'enveja sana per les persones que tenen claríssim quina és la seva vocació. I moltes vegades passa des de molt jove i hi ha moltes persones que fan tota la vida una carrera, bueno, vaja, segueixen en aquest àmbit que des de joves els ha cridat l'atenció i són apassionats i no l'abandonen mai. Hòstia, motivats i contents com des del primer dia. A mi, de veritat, que em dóna enveja, perquè és una cosa que jo no he aconseguit mai. I o sigui, no és ni com ho puc dir, no considero que sigui ni un defecte ni una virtut, simplement és un, no sé, un tret diferencial que algunes persones tenen. Hòstia, xapó, Sí, de tenir les coses clares, sí, perquè ja et dic, quan parlem d'aquests temes i tal, i jo sóc el que m'estic anant de les rames una mica, però bueno, ara acabem Ara en reprenem. 2 minuts, reprendrem a l'assumpte, però sí que volia dir que és cert, i jo també tinc com una mica d'enveja sana i no tan sana de vegades, perquè jo penso en mi mateix, no? I dic, hòstia, si pogués tornar enrere, clar, hagués pogut començar el del busseig abans i no perdre el temps. Que al final no acabes perdent el temps perquè sempre hi ha coses positives, no? Inclús si fas certes coses que no hauria, per exemple, els anys a la universitat, vale? No m'han portat professionalment enlloc, però bueno, va haver-hi moltes coses positives, no? Vaig aprendre molt, vaig conèixer gent molt, molt maca, però sempre hi ha aquesta idea, no? De dir, hòstia, hagués pogut aprofitar molt més o hagués pogut començar a fer això, que m'hagués agradat ara poder tenir més d'experiència en aquest àmbit o l'altre. I sí que és veritat, gent com, per exemple, ara que deies el tipus de gent, a mi m'ha vingut al cap en Kayet, un amic nostre, en Jaume, que és un tio que ja... Jo no sé si ell, la seva carrera professional, era el que volia fer des del principi, pot ser o no, o si li agrada molt o no, però és un tio que té les coses superclares i sempre les ha tingut superclares de vaig a fer això, ho faré així, i, hòstia, el que dius tu, aquest tipus de ment Era enfocada, potser. ben enfocada i ben posada, ostres, jo no la tenia. No la tinc ara i quan tenia 20 anys era encara pitjor. O sigui que... Però bueno, ja Coincidint. deixem d'anar-nos per les rames. Ara que parlàvem aquí de tema el nostre podcast pensant una mica com a salida professional, no? Que no ho és. Què et sembla si traiem el tema aquest de sponsors, David? Sí, sí, va, Sí? vinga. Explica-li a la gent què és això i com és i tal, perquè Donem estem contents, no? Estem molt contents de La notícia. tenir el nostre primer sponsor, que és ProAm, i bàsicament ens presenten un producte
en l'àmbit mèdic esportiu, perquè diguéssim que aquest projecte de ProAm està conduït per dos grans professionals. Un és el doctor en medicina Mario Ros, gran amic nostre, que algun dia el tindrem per aquí. No vull fer spoiler, però algun dia el portarem. I l'altre és el Rafa Puchero, que és un professional en entrenament, en general, perquè sigui en àmbit d'entrenament personal, gimnàs. I tots dos tiren endavant aquest projecte. Ens volen presentar en concret un producte que porta la tecnologia mèdica i el rigor mèdic més d'avantguàrdia, que es diu Paceline Test. I és molt simple, tot i que té un nom potser que sona una mica raro, però bàsicament es tracta d'una prova d'esforç que actualment estan els últims anys molt, molt de moda. És una prova d'esforç superrealística i objectiva, on l'esportista, l'atleta, a més, es sentirà supercòmode perquè pràcticament es sentirà com si estigués fent un entreno. De fet, és realístic perquè és com fer un entreno a la pista esportiva i aprofitant aquest entrenament amb la tecnologia més d'avantguàrdia, com dèiem, en Mario i el Rafa podran mesurar tots els aspectes necessaris per arribar a tenir, a monitorar quins són els resultats més adients en una prova de màxim esforç. De fet, ells controlen la resposta respiratòria i la resposta cardíaca i s'obtenen els resultats més interessants i que es necessiten per entendre la dinàmica de com funciona aquesta persona, no? Com funciona aquest esportista. Doncs res, ells tenen aquest producte que està funcionant superbé i que és molt innovador. A més, ens volen recordar, i aquesta crec que és una cosa en què nosaltres també estem molt d'acord, que l'exercici físic és igual a múscul actiu, com diuen ells, i un múscul actiu és igual a salut. I això crec que també tu i jo personalment és una cosa que ens interessa i que intentem una mica seguir i enganxar-nos. O sigui que saludem els amics de ProAm, els hi donem la benvinguda aquí al nostre podcast i moltíssimes gràcies amb aquest superproducte que tenen, el Paceline Test. Molt bé, molt bé. El producte aquest és per esportistes d'èlit o per esportistes No. amateurs o per exemple, gent que també vol fer una marató o mitja marató? Qualsevol persona pot fer-ho? Bueno, evidentment, o sigui, els esportistes d'èlit o professionals estan obligats a seguir tot aquest tipus de proves i controls, però és un producte que està obert a qualsevol persona. Qualsevol persona que tingui la Un curiositat, objectiu... Sí. exacte, o tingui ganes de mesurar com estan les seves constants i fer com un check, no? Com quan vas portes el cotxe a la ITV, doncs això igual. Està obert a qualsevol persona. Suposo que, no sé, no soc un expert, però suposo que això, si dius que és en entrenament, deu mesurar el que és el sistema cardiovascular, no? El cor i tot això, no? Ells sobretot se centren en el sistema cardiovascular i respiratori, que és d'on es poden treure els paràmetres principals per veure quin és l'ossau en forma que estàs. I també com respon la persona en el moment de fer els estímuls als exercicis. Molt bé, molt bé. Bueno, posarem la informació de tot això, posarem en el... Ho posarem a la descripció. A la descripció. Jo m'ho miraré. Mira, ara canviant de tema, no parlem de viatge ni res, però és un tema que la gent que ens segueix des del principi sap, no? Que
vam començar aquest podcast amb temes de viatges, però tu i jo ja ens trucàvem, no? Des del principi, no? D'estar fora. I un dels temes principals que parlàvem, per almenys crec, era coses així de salut, no? Sí, sí, Recordo sí. que sempre ens trucàvem i fèiem, què fas ara? O, bueno, salut. Recordo que moltes vegades ens parlàvem de quina dieta seguim, quines noves Exacte. tonteries hem trobat per internet i estem provant Sí, per internet. I jo recordo haver-te dit, vaig tenir una temporada que he llegit que les mongetes, que eren mongetes i llenties llegum. i tot això No? van molt bé, llegums, van molt bé, bueno, van molt bé, però, escolta, si fots una dieta de mongetes, acabes inflat, eh? I Sí. recordo també parlar de coses de les bambes aquelles que feies tu servir, no? Que era com anar descalç i... Barefoot, Bueno, exacte. fes el... Mira, Sí, ara no, després, no, no entrarem perquè si no ens passarem aquí 3 hores parlant d'aquests temes, però jo crec que els últims anys, sobretot, en general, hi ha molt d'interès, no?, per a qüestions, les podem englobar en salut, però que sobretot toquen temes de nutrició, d'esport o activitat física, de descans, de cuidar-se i intentar seguir un estil de vida saludable. I exacte, com deies tu, moltes vegades n'havíem parlat tu i jo de les nostres experiències, no? El que anàvem descobrint, anàvem practicant, perquè al final jo crec que és molt interessant que la gent provi, no? Que és, més que seguir a cegues, no? El que digui algú o alguna corrent, és provar. I a veure, no, ostres, això, a veure, prou, definitivament. em va bé, em funciona, com em sento, perquè si pot ser que una cosa que tu et senta de conya, a mi no, o al revés. Sí, sí, sí. No, i hi ha algú que a tu et sembla que et senta bé, com el que jo et comentava, no? De la dieta aquesta que vaig fer, després vaig deixar-ho perquè és allò que no, que dius, no crec que això em vagi bé, i potser li va bé a algú altre, no? Havíem comentat la dieta carnívora, potser li va bé a algú, però jo l'he provat i no em va bé. Jo crec que és una mica de tot, no? Però mira, ara et treia aquest tema, no? Perquè comentàvem lo del sistema cardiovascular i tal, i jo he arribat a la conclusió de que a mesura que ens fem grans, no? I intento mirar a veure com estar més sa i tal, jo crec que l'important és fer una mica d'esport. No necessites passar-te, no fa falta fer maratons. Ho hem dit més d'una vegada tu i jo, no? Sortir a caminar mitja horeta cada dia ja va bé. I tant. Caminar, no, xinutxano, no, però caminar així una mica d'allò. Descansar bé, dormir bé és molt important i fer una dieta sana. És, això és jo crec que és el més important. Si es fas això, sempre poden sortir problemes, per suposat. És el que sempre diem, no? Un tio que es passa la vida fumant i bevent i a lo millor arriba als 90 anys i està fet un campió i després d'un altre que no ho ha fet en sa vida, doncs li agafa alguna cosa, no? Però bueno, jo crec que això, i al final, a l'edat que tenim, el més important és potser això del sistema cardiovascular, no? Jo crec que és el més important que es pot mirar de tant en tant. Sí. Uh, Això i altres tests per altres coses, no? Que Sí, sorgeixen, però fer alguna analítica, més que sí, res, per... per tenir una mica de control, no? De dir, vale, Sí, sí, sí. tot es mou o per on s'hauria de moure, no hi ha Exactament. cap Molt bé. cosa que se surti. Molt bé. Escolta'm, deixa'm reprendre un segon, perquè hi havia un parell de coses que se m'havien quedat per comentar del Sí. tema resum de la segona temporada. Ja. Una, eh, estic o estem descobrint, i jo crec que és molt interessant,
perquè segurament serà una font de futurs convidats important. Estem descobrint, amb els convidats que han passat per aquí, tot el tema de xarxes de catalans per al món, que jo almenys personalment desconeixia, no et dic completament, però molt, amb el tema dels catalans al món, de la web i dels grups WhatsApp que condueix precisament el Sergi, que vam tenir aquí. I vaja, que és interessant, perquè la veritat és que et permet d'arribar tentacularment a molta gent, molts catalans distribuïts per a tot el planeta. I a més hi ha molts grups temàtics particulars, o els casals, també, que és un tema que jo desconeixia completament, els casals catalans repartits pel món. Aquesta és una cosa que, bueno, és interessant. L'altra cosa és que també en alguns dels episodis que hem fet aquesta temporada ha sortit bastant el tema polític. Bé. I vaja, ara actualment també amb les situacions que s'estan visquent és un tema més actual que mai. Però, no sé, he vist una mica de fil conductor en diferents convidats i diferents àmbits. El tema polític, que podríem, crec jo, resumir una mica amb aquest auge, no em ve la paraula en català, de les dretes o de corrents bastant extremistes, no? Que es veuen en diferents llocs del món. No sé si a tu també t'ha donat aquesta sensació. Sí, sí, sí. Sí, sí, m'ha donat... Bueno, però això són conseqüències de lo que ha estat passant els 10 últims anys. Perquè, desgraciadament, el que els polítics volen és radicalitzar la ideologia per tenir més vots, no? I radicalitzen cap a el que ells creuen que és el millor. I en realitat doncs, hi ha dues tendències, no? En el món occidental, per almenys des de passada la Segona Guerra Mundial, el que ha influït més al món occidental, o per dir-ho d'alguna manera, quasi tot el món, és els Estats Units. Els Estats Units estan dividits, és un país dividit en dues filosofies, que és els demòcrates i els republicans, que és la dreta i l'esquerra, no? Per dir, el conservador no serien dretes com el que nosaltres a Espanya tenim, ni esquerres com les que hi ha a Espanya, perquè els Estats Units és un país capitalista i no tenen socialistes, no? Però seria com dir-ho per alguna manera els conservadors, no? Que serien els republicans, i els demòcrates són més... Menys conservadors. Socialistes, però sí, més... Però a veure, què ha passat aquests últims anys amb els demòcrates? Els demòcrates han anat estirant i bueno, la corrent aquesta, el woke, que se'n diu, no, en anglès, no sé si us ha arribat a Itàlia, però tot el que és el woke, que arriba a un punt que dius ni tanto ni tampoco, no? Amb tot el rotllo aquest del transgender i certes coses que dius sí fins aquí, però clar, si vas estirant, doncs, la gent que està a l'altre costat doncs, s'emprenya i la gent que no votaria a l'altre costat en certes situacions doncs, l'acaba votant. I a Espanya passa el mateix avui en dia, no? Molta gent que no s'hagués pensat mai que acabaria votant a més partits de dretes, doncs acabarà votant partits de dretes perquè està fins als nassos de certes coses que fan els d'esquerra. I pot passar al revés, I al final doncs, està tot polaritzant. Jo crec que ens estem polaritzant. El món en general s'està polaritzant i no és una cosa maca. Jo crec que pot petar i espero que no peti gaire fort, la veritat. Sí, no, segurament hi haurà
bueno, com passa sempre, tots són cicles, no? I Sí, hi haurà un moment en què el cicle aquest doncs canviarà, esperem una mica millor. Però sí, com deies tu, els últims anys segurament aquesta tendència s'està encara extremitzant més. Eh, Sí. no ho sé, no ho sé. Sempre el tema polític és molt complex i a mi, mira, per resumir-lo, o per, no sé, una idea que cada vegada tinc més pel cap, és que em dóna la sensació de que no hi ha alternatives vàlides. O sigui, al final, una mica... I em dóna ràbia, perquè jo crec que molta gent es conforma amb el que hi ha i passa a seguir o donar suport a partits polítics com si fos un tema de futbol. O sigui, aquest és el meu i Això és vaig el a, gran vaig a problema. mort amb ells sense tenir en compte o analitzar realment quines són les idees i quins són els fets una vegada aquests partits els apliquen i no veig alternatives que siguin vàlides o si n'hi ha potser molt minoritàries, però la gent, per al tema que deia abans, no les segueix, no els hi dona una oportunitat. Sí, sí, és el populisme, el populisme. I tens raó que la gent i a Espanya passa molt i passava abans també, eh? Yo voy a votar a Felipe González porque es muy guapo. I això ho havia sentit quan era Sí. petit. A Espanya passa també. Oh, ¿eres pepero o eres PSOE? ¿Rojo o azul? I això és com si fossis del Barça o del Madrid. I no hauria de ser així. El que s'hauria de mirar és les propostes, no? I les propostes que et donen, de vegades, és... Mira, et poso un exemple. Em sembla que ho vam tocar una mica amb el Jordi, em sembla, convidat. El tema immigració, no? Tens uns polítics que et diuen immigració sí, deja que todos vengan. Mhm. Que vinguin, perquè són bona gent i tenim molta gent que ve de llocs que estan destrossats per la guerra i els tenim que protegir i tenim que ajudar-los i quan tu els posen penses, vale, sí, tens raó. Llavors et ve l'altre costat i diuen no portis a ningú perquè la gent que ve són delinqüents i fan això i mira, tinc aquestes estadístiques que diuen que puja la delinqüència quan puja la immigració i tal, i pasqual i fas. Vale, aquest també té raó. I polaritzen, no? I al final acabes pensant, com deia l'amic Toni, ¿no? Yo quiero votar a un tío normal. Yo soy una persona normal y quiero votar cosas normales. No polaritzant, no? Venia a dir així fent conya, no? I al final és això, no? Tots tenen raó, però bueno, ells quan a mi em pregunten, perquè jo aquí, per exemple, a Malàsia, estic en migració aquí, sí, pots estar aquí, però és difícil, no et deixen treballar, necessites un sponsor i tot i pasqual, i vas, bueno, però és normal. La balança, m'entens? O sigui, porta gent, sí, però com deia en Jordi, el Jordi Moragas, porta gent si tens espai o si Sí, tens porta gent, però has de crear les condicions també perquè per poder aquest... mantenir aquesta gent i la gent que ja hi és, està aquí, Exacte. oi? Tota la infraestructura social, no? Si portes a gent i després la infraestructura social del país, la seguretat social, els pisos o el que sigui, doncs, es desfà, doncs, no pot ser. Llavors, aquí està molts dels problemes que veig jo. I no sé, la veritat és que no sé com es podrà solucionar. Haurem de portar algun expert que ens ho Difícil, expliqui, difícil. un expert en política, potser. Això Però bueno, estaria bé, seria interessant, Algú que ha estudiat o que treballa en sí, àmbits bueno, de política. Això és política, és o molt socioeconòmics o no política, sé. però vaja, seria superinteressant.
Pues molt bé, David. No sé. Sí. Tu Mira, tens coses alguna... noves. De... Perdona, que t'he tallat. Digue'm. No sé si volies parlar de... Perquè abans de posar a gravar parlàvem de... Jo estic en un lloc nou, estic a Sabah, que Sí? és Malàsia també, però bueno, és un món a part. Sabah és un país. És Malàsia també, però bueno, perquè ens entenguin els nostres... Exacte. Uh, Escolta, dona una miqueta de context, perquè jo ho sé, perquè com que t'he seguit i tu m'explicaves coses, després he entès una mica, però pràcticament Malàisia és un país gran i que està dividit sí. geogràficament. Les distàncies no són petites. No sé si també culturalment hi ha moltes diferències, però vaja, tu ara t'has mogut d'una part del país, has travessat mar, perquè A l'altra punta. estàs separat per mar o oceà, i Sí, has anat a l'altra punta. sí. Sí. Malàsia hi ha el West Malaysia, que és on estava jo, no? On hi ha Singapur, al sud de Tailàndia. I l'altra part és de Borneo. Borneo és una de les illes més grans del món, que està, bueno, està una mica, si mires el mapa, doncs està cap a l'est, no? Quedaria sota de la Xina, no? El que és Hong Kong i tot això. I Borneo està dividit per... La zona sud és part d'Indonèsia, que es diu Kalimantan, i la part del nord és Malàsia, que hi ha el que és Sandakan, i llavors Sabah és la punta del nord-est. I és Sabah, no és Java. Ara recordo que parlàvem l'altre dia, no? Java és una de les illes d'Indonèsia, està més al sud. I Sabah és el que et venia a dir. Ells són és com Catalunya, no? És part de Malàsia, com Catalunya és part d'Espanya, però fins no fa molt era part del, del regne de Sulu o alguna així. O sigui, tenen una identitat molt pròpia, se senten malai. You want the cupcake? You want banana pancakes? Oh, yes. But Also one. 2 minutes. Say hi to Uncle David. Say hi. Hi, Papa. hi, Hello. how are you? Ja ha marxat. Bueno, doncs això, diferent. Molts se senten que no haurien de ser de Malàsia i socialment, culturalment és una mica diferent també. Aquí hi ha molta gent que són el que se'n diuen les tribus locals, Bumiputra, que són els Dusun, Kadazan, Murut. En canvi a West Malaysia hi ha molt de malai, hi ha molt d'indi, hi ha una comunitat molt gran de xinesos també, però bueno, és un món diferent. Podríem estar fent un altre episodi parlant d'aquestes coses. Però bueno, yes, right? Sí. Yeah? Is it yummy? What are you eating? What is it? Okay. Pisang goreng? Oh, sedap. Okay. Què està menjant? Pancake. Pisang goreng. Ah, Banana. ah, banana. Bona. Plàtan. Is it, or what is it? Is it pancake or pisang goreng? Bueno, no sé. And then the piece of the baby. Oh, very good. Bueno, Que gran que està. res. Sí. Però bueno, a veure si es fa una mica més gran i ja la porto de colònies i... Ah, sembla que sí. Apa? Sama? Sama. Bagus. Ah, que bo.
És, Com és, una mena de pancakes. és plàtan cuinat o... Així. Però, Bueno, però em sembla que és com un pancake. bueno. Doncs sí, mira, Ara, t'haurem de fer una nova entrevista per al canvi sí, d'illa, vaja. sí, sí, sí. I ara, mira, sempre parlàvem de si venies algun... Jo ja tenia muntat un pla de viatge per si algun any podies venir per portar-te a Tioman Island, però ara m'hauré de buscar un lloc nou, perquè clar, però Bueno, Tioman Island, que no pot ser. vindrem, tard o d'hora vindrem. Em fas una nova ruta. Tu, per exemple, Sí, estàs sí. a prop de Filipines? Més a prop de Sí, Filipines? sí, sí, bastant més a prop, sí. Sí, sí, en aquí hi ha un parell d'àrees que estan, les illes de Filipines estan tocant i, un dels problemes que tenen en aquí és la gran quantitat de filipino, bueno, filipino, no són realment filipinos, són els Bajau, no? Els Bajau és una raça ètnia que són els Sea Gypsies, com es diu Gypsy en català? I find the floor and I blow it. Oh, thank you, thank you. Okay, thank you very much. Thank you. Okay, I'll keep it. I'll keep it. Bueno, els Sea Gypsies, que són gent que viu en barcos i en cases Ah, flotants, no? Que venen de les Filipines, però que no tenen ni identitat filipina. Viuen a les illes remotes, no? I es colen aquí a Malàsia per immigració il·legal. hòstia, què és? Gent una mica nòmades Sí, aquàtics? els Nòmades marins? no, sí, sí, nòmades marins. En anglès els hi diuen els Sea Gypsies. Uh, Ara no em surt Gypsy en català. Gypsy són els Di Dipsy o Gypsy? Gypsy. Els Gypsy. gitanos? No. Gitanos, sí, Ah, ara no em sortia la paraula. Que a veure, que no tenen res en comú amb el que és el gitano que coneixem català. Res. Però se li diu així en anglès, sí, gypsies. Perquè suposo que la paraula gypsy ve a ser el que dius tu, no? Nòmada i tal. sí, segurament. Ells Gent que es mou, aquest... potser que no provenen d'un territori concret, sinó que es van Sí, movent. sí, ells mateixos no els consideren sí, gypsy. El que és el terme aquest és en anglès, no? Ells, l'ètnia, raça, se'n diu Bajau, i ells viuen del mar i viuen en el mar. Tenen els seus barcos, viuen en el barco o es munten les seves cases flotants, que són xaboles fetes de fusta i el que sigui, el que troben planxes, saps com les xaboles del Brasil, de les faveles, doncs el mateix, però flotant en el mar. No, I'm okay, thank you. I això, bueno, no sé. Doncs escolta, no sé si podíem tancar una mica aquest recap, aquestes reflexions sobre la segona temporada. Sí, I no sé si volem sí, sí. passar al tema musical. Sí, vols fer tema... Em sembla que quan vam fer el recap de temporada 1 no vam fer tema musical, però podem fer, No? el Ah, podem fer, sí, sí. Sí, sí, fem-lo, cap problema. Jo vaig escoltar l'Amico del, sí, del de Green Billy Day, Flow. sí. Em pensava que seria algo completament diferent del que és Green Day, perquè com que és ell fent Mm, una cançó, un cover, no?, d'una cançó sí. italiana i tal, no sé, em vaig imaginar que ell faria algo que no era Green Day, però no. És una cançó que quan la vaig escoltar vaig dir, sí, això és Green Day. Sí, home, Bueno, és és Green el seu Day salvant estil. les diferències, no? Però sí, Sí. sí, és un estil Green Day, m'agrada, perquè ja saps que a mi m'agrada Green Day, i em va agradar, molt xula la cançó, sí, sí. Sí, mira, t'haig de dir que jo de tant en tant l'escoltava, no? Però des de que te la vaig recomanar me l'estic posant a bomba perquè, jo no sé, a mi Green Day
però també, diguéssim, en aquest cas, ell, Billy Joe, amb aquestes cançons que fa, m'encanta. O sigui, no sé, ja ho vaig dir, jo crec que és un tio que té un do per cantar aquestes coses i em mola molt. Mira, tu em vas fer dues recomanacions. Una de Creedence Clearwater Revival, que hòstia, com era? I heard it through the grapevine, Grapevine? I heard it through the grapevine. que m'agrada, la coneixia, és una de les cançons dels Creedence que ja coneixia i, bueno, tot i que no és un grup que conec amb molta profunditat, una mica el que he sentit d'ells m'agrada, aquest rock clàssic molt, molt americà, no?, també. Bueno, està bé, està molt bé. L'altre eren els Måneskin, que, per cert, em vaig consultar a casa, perquè aquí, ja et vaig dir, aquí a Itàlia són bastant coneguts, i em van confirmar que o s'han separat o s'han agafat un període de pausa, actualment. Però, a part d'això, vaig escoltar la cançó del Loneliest. Loneliest, yes. Loneliest. L'havies escoltat? No, aquesta no. N'havia escoltat d'altres que també m'agraden i aquesta m'agrada molt, molt xula. També podríem incloure-ho dins de rock clàssic, més o menys, però són bons. Aquests nanos són bons, toquen molt bé, no sé. Alana, you are so big. Anna, no em sent, vale. No et sent perquè... Un petó. Uncle David says you have grown a lot. He remembers you when you were a baby. You are so beautiful and so big. Oh, she said you look so big and beautiful. Hey, that's not nice. Venga, va, go. I'm finished. I finish in 2 minutes. Vinga, go there. O sigui que res, com et deia, els Måneskin són un bon grup. Són un bon grup i fan bona música, bon rock. Molt bé. Doncs mira, avui tinc una cançó que et volia recomanar potser temporada següent, però ja que ho fem, te la recomano ara. Estaria dintre del que és la tònica d'aquesta temporada, que he intentat buscar cançons així una mica diferents i tal, i per qual, ja que estic a Saba, vaig pensar, hòstia, doncs li he de recomanar una cançó que sigui de Malàisia, no? De Saba i algú perquè vegis l'estil d'aquí, no? I aquí Saba, la cançó per excel·lència, vale? És una cançó que és potser 15 o 20 anys, vale? És un mega hit d'aquí Saba, vale? D'un paio que es diu Jimmy Palicat, i va fer una cançó que tracta d'un tio que és un orang campung, que li diuen aquí, persona de pueblo, no? Un pueblerino, no? Intentant seduir una noia de ciutat, no? I li diu, jo no tinc casa, jo no tinc cotxe, no tinc diners, però jo t'estimo molt, el meu amor per tu és tot aquest rotllo, no? I és una cançó, vale, que, a veure com es diu Anak Kampung, vale? Que vindria a ser Chico de Campo, no? Després m'ho escrius, Sí. I et passaré el link del que és la cançó original, que és en Dusun, que és una de les llengües de Kisaba, que no és Malaysian, no és la llengua oficial de Malàsia, i et passaré l'original en Dusun. Però també està en malai i es va fer famosa a tot el que és Sud-est Àsia. És una cançó que, vamos,
si vens algun dia a Malàsia i la cantes, faràs que la gent al voltant es posi a cantar i a ballar, perquè la coneix tot Cristo. Molt bé, molt bé. Hòstia, tinc Vale? curiositat. Molt bé. Perfecte. Molt bé. Doncs mira, jo et recomano una cançó que he descobert fa poc en la onda indie, okay? Vale. Rock indie, que a mi m'agrada molt, tot aquest estil. Ara, igual és superfamosa i tu la coneixes, però jo no coneixia aquest grup. Espera, a veure si ho dic bé. Sloth Rust és el nom del grup. No, És un no em trio. sona gens. Crec, americans, crec. I la cançó en números és 7:30. És com 7, 2:30, o sigui, és com una hora, de les 7:30, 7:30. 7:30. O sigui que, a veure, escolta-la i em diràs el què. Molt bé. Molt bé. Molt bé, doncs ho deixem aquí perquè ja veus que estic liat. Oh, wow, what's the name? What's his name? I don't know what name should I name him. I don't know. Which name? Una girafa amb el coll curt. És una girafa, estem segurs? He's a good hider and a good squeezer. He can squeeze through the window. He can squeeze through the window. Wow. Under the bananas. Okay. Awesome. Okay. I'm saying goodbye to everybody. Say goodbye, everybody. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Big kiss. Bye-bye in Spanish. Big kiss. Big Big kiss. kiss. Big kiss. Big kiss. Big kiss. Big kiss. Big kiss. Ok. Vinga, David. Ens veiem per la temporada 3. Vinga, This is fluffy mouth. a tope. Vinga. Adéu, David. Cuideu-vos moltíssim. Molt bé. Vosaltres també. Bye. Thank you.